només a Reus se celebra Sant Joan i Sant Joan és sinònim, entre altres coses, de petards. La Guàrdia Urbana de Tarragona fa molts anys que controla la venda de petards. La novetat d'enguany és que el control es fa amb patrulles mixtes amb els Mossos. Diuen que cada cop es respecta més la normativa de venda a menors. Abans que ells ha passat per aquí la Guàrdia Civil. Són 3 els cossos policials que vigilen que les casetes i els establiments que venen petards compleixin la normativa de seguretat i comercialització. Per primer cop a Tarragona, 2 patrulles mixtes de Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra controlen la quarantena de punts de venda de coets que hi ha a la ciutat. L'objectiu principal és evitar que menors d'edat adquireixin petards de categoria superior a la permesa. También tenemos policía de paisano, tanto los dos cuerpos, los policías y mozos de escuadra, para vigilar el uso de estos productos pirotécnicos, que no se usen de forma indebida y sobre todo que no se puedan vender a menores de edad para evitar sobre todo accidentes de estos menores. Intentamos que no haya ningún accidente. Hi ha 4 categories de petards. La 1 es pot adquirir a partir dels 12 anys, la 2 a partir dels 16, la 3 a partir dels 18 i la 4 és només per a professionals. En molts casos, pares i fills s'han de posar d'acord. Hem comprat el que ha decidit ell. El que passa és que ara son pare passarà revista i veurà els que pot tirar ell i els que no pot tirar doncs els traurà i se'ls quedarà ell. S'ha de controlar molt també qui li vens, perquè normalment els nens sempre tiren a més i et busquen ja material fort, però bueno, és el que has de vigilar, sobretot edats i que els pares siguin conscients del que estan comprant. Segons la Guàrdia Urbana, aquesta consciència va a més i les conductes responsables són les majoritàries.